Anna va. Si agafo un tros de neu, i li apliquem calor pels costats, veureu com es desfà. En canvi, si li poso per sota, la combustió incompleta de l'encenedor el que fa és que partícules de carboni es quedin en el gel. Tot i així, a pesar d'aquesta capa protectora, el gel, per la temperatura, també es desfarà. Com veieu, s'ha desfet. D'acord? A l'efecte, seria, això és un vidre, com veieu, si li poso a sobre, aquestes partícules de carboni que faran serà ennegrir-me el vidre. Aquí ho podeu veure. I no és que el vidre tingui res, sinó que estigui sortit d'aquí. Això és un experiment científic.